Hola canalla, què tal? Avui ha tocat el conte dels tres porquets, aquells tres germanets que s'havien de fer una casa per escapar del llop, però que algun era més treballador que un altre. I d'aquesta manera, un tenia una casa superprotegida, superforta, robusta i bona, i l'altre tenia una cabanyeta a la platja. De totes, deixeu-me que us digui un secret. Vosaltres creieu que si el porquet de la casa de Tutxanes hagués de fer una casa igual, trigaria el mateix? És molt probable que a l'haver-ne feta una, la segona la pugui fer més de pressa i d'aquesta manera tingui més temps lliure per poder anar a jugar amb els seus germans. Totes les coses que fem requereixen pràctica i això vol dir que la primera costa moltíssim però que la segona ja no costa tant. Avui us ho demostraré. Nosaltres no som porquets, ni hem de fugir d'un llop. Nosaltres el que construirem serà una percussió corporal. És un ritme que farem picant el nostre propi cos. Molta atenció. Imagineu que heu de construir una casa. El primer que fareu és mirar quants calés tenim per comprar el material. Mirem les butxaques, a veure quants diners tenim. El segon que farem és preparar-nos. Ens arremanguem les mànigues aquí als colzes i ens posem seriotes. El tercer, treure'ns la suor, que hem treballat un muntó. I el quart serà treure pit i estar molt orgullosos del que hem fet. D'acord? Primer genolls, després colzes, després front i després pit. Repetim. Genolls, colzes, front i pit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hem d'aconseguir que els gestos siguin precisos. Genolls, colze, front, pit. Genolls, colze, front, pit. Genolls, colze, front. Veureu com a força de repetir l'exercici cada vegada és més senzill i ens surt millor. Molt bé, practiqueu aquesta percussió. Si no us surt aquesta, practiqueu una altra que us inventeu i veureu com a força de practicar i de practicar cada vegada surt més ràpid. No cal córrer, perquè si no farem una casa de palla o una casa de fusta, vindrà el llop, el bufarà i no haurà servit per res. Hem de construir una casa que estigui bé, hem de construir un exercici que estigui bé. I a força de repetir-lo, veureu com cada vegada el fem més de pressa i tindrem temps per anar a jugar. Envieu els vostres resultats amb la construcció de la percussió corporal i, com sempre, gràcies per la vostra feina, la música és vida. Adéu.